davantera. La sanció d'un partit a Mijatovic va permetre que, per primera vegada esta temporada, Salenko i Penev isqueren junts en l'11 inicial. La desafortuna va voler que l'estrena es produirà en el partit més estrany de tots els estranys partits que l'equip està jugant en les últimes jornades. Però la seva presència era pràcticament un clam entre els aficionats. La poca punteria a l'hora de transformar les moltes ocasions que es fabricaven havia alçat les crítiques contra tècnic i jugadors. Unes crítiques que van augmentar després que a Logroño es jugarà bona part del partit amb un sol punta, Mijatovic. La nit, una pancarta recordava el millor atac en la història del club i reflectia l'enyorança de l'afició per veure gols a Mestalla. Però a l'hora de triar una davantera per a este València, la gent tampoc es posa d'acord. Yo supongo que es Alenco y Galvez cuando se recupere, pero de momento yo pondría Eloy. Es el más regular, ¿no? La que va a jugar Wiss, Alenco y Penev. Esa es la mejor. Mijatovic y Penev. Sí. Sí, yo también es Alenco y Penev. Yo Mijatovic y Penev. Yo es Alenco y Penev, para algo han fichado a Alenco. Si no le donen partidos, pobre chic. Mijatovic y Penev. Y cuando no pot Penev, pues Alenco. Salenko i Mijatovic, i Pene també, els tres. Normalment, qui hauria de jugar? Com? Normalment, qui hauria de jugar? Pues Salenko, desde luego, sempre. En la delantera, el Pene i el Salenko. Oui, però tots els dies hauria de jugar. Ah, lo que pasa es que creguem que són molt bons i a millor no són tan bons com creguem. A nit per fi tornaren els gols a Mestalla, però tres a cada porteria. Salenko en marca dos, els dos de penal, i la seva presència va ser decisiva en el primer de la nit. El rus entra bastant en joc i va ser menys individualista que en altres ocasions. De moment ha fet ja 5 dianes. I Penev torna a ser l'enyorat Lugo. La seva recuperació és ja absoluta i l'equip ho va notar. Ho va fer quasi tot bé i per recordar els vells temps va veure targeta en l'enèsim enfrontament amb Andújar, el seu àrbitre preferit. En la segona part, amb els seus companys perduts al camp, va ser l'únic a crear perill. I d'una esmunyida seua va eixir el penal del 3-2. Per cert, paren atenció a l'escena que ve a continuació. Lugo li diu Salenko que llançarà ell el penal, cosa que no sembla agradar molt al rus. Andújar se n'adona que Balaguer encara és al camp. Lugo, que està col·locant la pilota, es despista. Ja tenim Salenko disposat a llançar des dels 11 metres. I ara el que no sembla molt content és Lugo. Al final llança Salenko, però desgraciadament l'alegria només duraria un parell de minuts. Una pregunta. Què ha de fer el València per a guanyar un partit? La resposta continua sent un misteri, però podem avançar-los. Tot allò que no serveix. No basta amb un camp ple amb prop de 50.000 persones disposades a animar l'equip. Ni la visita d'un conjunt com l'Albacete, que circula en la zona de promoció de la taula. Ni la presència de dos davanters. Ahir Parreira va alinear Penev i Salenko, que demostraren ser capaços de crear perill sempre que algú els dona una pilota en condicions. Serà en últim cas qüestió de demanar una ajudeta al col·legiat? Sembla que tampoc. Andújar Oliver va beneficiar clarament el València, sobretot durant el primer temps. L'àrbitre andalús, que es retira enguany, va protagonitzar una de les pitjors actuacions que se'l recorden. Paren atenció perquè anem a contar-lo la increïble història d'un equip capaç de llançar un partit per la finestra amb totes les circumstàncies a favor. I comencem pel principi. El València domina el partit i és clarament superior a l'Albacete. Se'n va Camarasa, deixa per a Salenko, Lugo fa la pantalla i el rus llança les mans del porter. Esta bonica jugada era la primera oportunitat per al València. Al minut 7, Giner penja i Fernando remata amb habilitat. Però hi ha alguna cosa millor en el futbol que marcar un gol al principi del partit? Això és el que li va ocórrer al València. Al minut 10, Mendieta força la situació fins a aconseguir córner. Eloy fa el llançament i Robert remata a gol des del segon pal.
Es preguntaran vostès per què Robert va rematar amb tanta comoditat. Així Salenko sembla donar-li la explicació. I en acabant la podran veure vostès en la jugada repetida, amb el número 8 a l'esquena i el braç esquerre estès, Salenko impedís l'eixida del porter en l'àrea menuda. Una falta clara. Quan jo vaig a per el baló, no, me fan falta. Tenc una colçada, no, i no em deixen agafar el baló, i me fan falta. I entonces crec que no deveria haver sigut gol. Observen una altra volta la falta de Salenko amb el braç esquerre en l'àrea menuda sobre el porter. Andújar Oliver va aconseguir un gol que no hagués de pujar al marcador. Però que de tota manera posava les coses de cara al València al minut 10 de partit. Andújar ha tornat als seus orígens i té problemes amb Lugo Pérez. Així li va treure la primera targeta groga del partit per retindre una pilota i impedir el llançament dels homes de l'Albacete. Observen, l'estil a l'hora de treure la targeta recorda i molt el dels seus inicis en el món de l'arbitratge. El València continuava tancant l'Albacete en la seva àrea. Robert era el motor de l'equip. La societat entre Salenko i Pérez funcionava. El rus és l'autor d'este llançament que es perd per damunt del travessó. Així tenen repetit el control, la filigrana i el tir de Salenko. Era el minut 22. I al 23 el mateix Salenko inicia la jugada del 2-0, un gol que ve producte d'un penal molt protestat pels homes de l'Albacete. Una presumpta espenta de Mario Arrobo. L'àrbitre no va dubtar, però l'espenta no està clara i en tot cas fa l'efecte que Robert no haguera pogut arribar al baló. Ho veuran millor en la repetició. Ni el mateix protagonista, Robert, tenia clara la jugada. El 2-0 és una jugada molt ràpida. Oleg se'n va a la banda dreta, centra, i jo venia en un altre jugador. Possiblement, a millor jo en aquesta jugada no aplegaria a connectar en bones condicions al baló, però jo crec que hi ha un contacte. A part és que és molt difícil per l'àrbit poder acertar. És una jugada molt ràpida, els jugadors van en carrera i és complicada. Hauria que veure en televisió tranquil·lament. Vista la jugada per televisió i tranquil·lament, continua oferint molts interrogants. En tot cas, Salenko va transformar la falta en el 2-0. Al minut 23, el València duia dos gols d'avantatge sobre un equip que està situat en zona de promoció. En teoria, els dos punts mai devien haver escapat de més tard. Una execució perfecta del penal obra de Salenko, un autèntic especialista. El València era l'amo i senyor del partit, a pesar d'algun problema amb este baló que Fernando hagué de traure davall els pals. El tercer gol podia arribar en qualsevol moment, com en esta jugada en què la pressió de Pérez força la cessió de Coco a Balaguer. Després, Eloi furta la pilota, però el búlgar no pot rematar en condicions. Observaran en la repetició com el rebot en Fradera impedeix el remat de Pérez. I atenció, perquè és la millor jugada del partit en la qual solament intervenen jugadors del València. Su bizarreta que ha tret cap a Lugo Pérez, deixa el seu marcador, cedeix per a Salenko, el rus de tacó per a Eloi, que fa la centrada, i Fernando remata fora. Això passava al minut 39, amb la confiança que donen dos gols, la màquina valencianista funcionava a les mil meravelles. Així tenen la jugada repetida a velocitat reial. L'últim tram de la mateixa acció a velocitat ralentida. La taponada de Salenko, la centrada d'Eloi i el remat de Fernando. Al minut 41, una acció de les mateixes característiques. Su bizarreta trau cap a Robert. El de Belchí recorre tot el camp. Deixa per a Salenko. Salenko per a Fernando, que fa la centrada, i el mateix Robert remata perquè pare Balaguer. Robert, en un estat de forma esplèndid,
es convertia en el millor jugador dels 22 en la primera part. Així tenen la jugada repetida. La sessió cap a Salenko. Rus, que fa el servici per a Fernando. La centrada a l'àrea i el remat de Robert. Però és en l'últim minut i quan millor jugava el València, l'Albacete sorprèn a la contra. Salazar centra, Zubizarreta ix de punys i Bielica des de fora de l'àrea aprofita el rebuig. En l'últim partit a Logroño, el València encaixava un gol en l'últim minut del primer temps. Sí que es verdad que en los últimos partidos hemos tenido una serie de circunstancias que son las que supongo que son las que el míster ha comentado, ¿no? Que hay que analizar, que nos hagan goles en el último minuto, que nos hagan goles en jugadas absurdas, que nos hagan que perdamos el ritmo del partido cuando teóricamente tenemos el partido encauzado con 2-0. Ese tipo de cosas son las que seguramente nos tienen que llevar a una reflexión, pero a reflexión de vestuario, ¿no? I molt haurà de reflexionar el València, sobretot per a explicar com l'Albacete empata el partit al minut 2 de la segona part, després d'un greu error defensiu de Giner. Andonov es queda soles i fa l'empat. El València no havia sabut administrar la seva renda. I novament els errors defensius, com en anteriors partits, li significaven la pèrdua de punts. I el que és pitjor, a partir d'ací el València s'afona i és incapaç de crear una sola situació de gol. No anem a avorrir-los amb la relació de jugades insulses, de canvis o de les targetes que es van registrar al llarg del partit. Anem al gra, a l'últim minut. Un penal claríssim de Balaguer a l'Hugo Pene, que motiva una gran confusió. Ningú sap el que ha assenyalat l'àrbitre. En principi, els jugadors del València protesten. I aquestes protestes li signifiquen la targeta roja a Robert. Andújar Oliver, mentre en el camp del Mestella ningú sap encara què és el que ha assenyalat, es dirigís a l'àrea de l'Albacete i en aquest moment rep l'impacte d'una botella llançada des de la graderia. Este és el moment. Un acte vandàlic que li pot suposar al València una greu sanció i inclús el tancament de l'estadi. I el cas és que Andújar havia marcat penal a favor del València. Jo crec que l'àrbit no pita penal, perquè si jo crec que l'àrbit pita penal jo no vaig a protestar-li, perquè jo tinc una targeta i sé que si li proteste m'envia al carrer. Això és la primera. Després, jo parlo, després del partit parlo ja amb tranquil·litat amb ell, en el qual ell me diu que ell sí que havia pita penal. Jo crec que no havia pitat penal, però no vaig entrar a valorar o a fer una discussió amb ell. Al contrari, ell ha pitat penal, possiblement jo no devia haver anat a xarrar amb ell, perquè sabia que no anava al carrer. Al carrer se'n va anar també el porter de l'Albacete per cometre falta en ocasió manifesta de gol. El cas és que l'única cosa que traguem en clar d'esta jugada és que el penal existeix. Pot ser l'únic encert d'Andújar Oliver en tot el partit. Salenko va transformar la falta en el 3-2 al minut 47. Semblava ja impossible que els punts escaparen del Mestalla. El temps estava complit, però ja hem dit al principi que el València és un especialista en complicar-se la vida en les situacions més favorables. El temps de descompte se'l passa tancat en la seva àrea i al minut 50 arriba esta jugada en què un error de Zubizarreta i la caiguda posterior de Derticia signifiquen el penal que anava a tancar el resultat amb el 3-3 definitiu. La falta no està clara, potser Andújar va aplicar la llei de la compensació, però cal plantejar-se també com és possible que un porter amb 1,88 m d'alçada i 90 partits internacionals deixi escapar este valor. Això no se ho explica ni Zubizarreta. No entro ni siquiera en la discusión de si toca de artificio o no toca de artificio. O sea, para mí el error es que un balón de esas características nunca puede pasar. O sea, nunca puede pasar, nunca se me puede por encima. Puede suceder que vaya a bloquearlo, se me escape, puede pasar cualquier otra cosa, pero entonces el momento que yo tenga el balón se acabó la jugada. O sea, no hay ni polémica, ni discusión, ni historias. Zarazar va a transformar la falta en el 3-3 definitivo. Era el minut 52 de la segona part. Com dèiem al principi, el València havia llançat un punt per la finestra. I el públic ja comença a perdre la paciència. Ahir
Per primera volta en la temporada es van escoltar al Mestalla crits de reprovació per a l'equip. Després de veure aquestes imatges...